comprometeu que si arribeu en el govern en futures legislatures acabareu aquesta infraestructura començada? És que s'ha d'acabar perquè per qualque cosa està dins un pla director sectorial on hi ha unanimitat de totes les forces polítiques, és una necessitat de mobilitat. Aquest eix ferroviari Palma-Inca-Inca-Manacor-Manacor-Tarta Tarta que la ratllada és un, a nivell de transport públic, és una millora, té un potencial enorme de captar mobilitat per un transport sostenible, per un transport que vertebri el territori i que millori la mobilitat de la ciutadania. És una línia que fa falta fer, és un projecte reivindicat des del món ecologista des de fa molt d'anys, des de tota la comarca, llargament reivindicat, i el compromís de Més per Mallorca amb aquesta infraestructura és total. S'ha d'acabar, com que dia ho veurem, però és que en les circumstàncies del govern actual és difícil, però realment més tard o més pressa una infraestructura que s'acabarà executant perquè fa falta, perquè la necessitat de mobilitat és en el llevant, perquè el tren ha d'arribar a Artà i ha d'arribar a Cabanellada, la zona costanera, amb una connexió ràpida amb Palma, amb una hora 20-25 minuts, amb un tren modern, eficient, sostenible. En temps de crisi energètica és especialment important donar alternatives de mobilitat en transport col·lectiu sostenible a la ciutadania, i són precisament aquest temps cada vegada més gent té més problemes per poder pagar-se després que implica un cotxe o la benzina, el carburant. En aquest temps de crisi, si alguna inversió s'ha de fer, són inversions en mobilitat sostenible com aquesta, com la que representa el tren de llevant. Per tant, el compromís de Més per Mallorca des d'una òptica ecologista, de compromís amb la comarca de Llevant, de compromís amb el seu territori, és acabar amb la mobilitat sostenible, és acabar el més aviat possible aquesta infraestructura i posar-la en funcionament.